El debugger és una eina. Bueno, o sigui, us en recordeu de quan hem fet servir el debugger a classe? Algú se'n recorda? No, ningú se'n recorda. Vale. Anem a veure. Què és el debugger, en primer lloc? Bueno, primer hauré d'importar el projecte de Git perquè aparentment en aquest ordinador no el tinc. Import projects from Git. Clone URL. I aquí tenim funcions, vale? Aleshores, vale, anem a fer un nou paquet que es digui proves debugger. Un nou que es digui proves javadoc. I un que es digui proves junit. Aleshores, anem a crear una nova classe i anem proves 1, posem un main i direm a igual a 5, si so a, vale? Evidentment, si jo imprimeixo això, em dirà 5, 10, 15. Fins aquí té tot el sentit del món. I ara em dirà 5, 10, 16. Anem a executar amb el debugger. El debugger és executar una cosa, en comptes de donar-li aquest botó verd, donar-li del costat del que té el bitxo. El debugger serveix per trobar errors en el teu codi. Sobretot, sabeu de vegades quan us trobeu un error que diu, escolta, no sé com funciona aquest error, no entenc per què em dona aquest error i m'acabeu cridant a mi? Sí? Us heu trobat aquesta disjuntiva, segurament, i jo, generalment, què començo a fer? Començo a omplir-vos el vostre codi de CISOs per totes bandes intentant saber exactament el punt on està l'error. Suposo que això ho heu vist,
que ho hagi fet en algun moment, o un cop que jo tinc un problema, que començo a posar sisos per totes bandes intentant saber on és l'error. El debugger és una evolució d'aquest concepte i és la forma on els errors es poden trobar més còmodament. O sigui, és més còmode posar un siso realment, però si trobes un error que t'està costant de trobar, la forma més fàcil de trobar aquest error és mitjançant el debugger. El debugger, bàsicament, el que ens fa és analitzar un arxiu línia a línia perquè puguem veure què està passant en tot moment. Vale? Aleshores, el que farem aquí serà, ara mirarem això com funciona. Li dono aquí i veureu que quan l'executi no passa absolutament res. Dius, vale, sí, ha fet exactament el mateix que executar-lo. Per què? Perquè no li hem dit que es pari en cap moment. Per dir-li que es pari, un debugger li hem de posar en algun punt del codi, per exemple aquí, un breakpoint. Li clico amb el botó secundari a la barra i li dic tu que el breakpoint, aquí, per posar-lo o per treure'l. Aleshores, quan li doni amb el debugger, s'ha quedat aquí, s'ha quedat en aquesta línia. La línia que jo li he dit, escolta, para't, s'ha parat. I què és el que tenim? Tenim la vista més interessant del debugger, és la vista de variables, que és, de moment, l'únic que tenim és args, que és aquesta variable que ens entra al main, i no l'utilitzem per res. I ara, aquí fixeu-vos que m'ha canviat la barra i m'entren aquestes dues noves funcions, que és stepInto, stepOver i stepReturn. Ara què fa? StepInto com a StepOver se'n va a la línia següent. Per exemple, aquí, quan li dono StepInto, se n'anirà a la línia 9. Vale? I què ens ha aparegut? Ens ha aparegut aquesta nova variable. Ara tenim una variable A, que el seu valor és un 5. Aleshores, en aquest moment, tenim localitzat el valor de la variable A. Sí? Correcte. Aleshores, què passa si ara li torno a donar a StepInto? On m'anirà? A la línia 11. Per què no va a la línia 10? Perquè la línia 10 està buida. És a dir, se'n va a la línia 11. A la línia 11, fixa't que aquí, com que... O sigui, penseu que quan anem a una línia, quan marca una línia, estem abans de la línia, estem en aquest punt abans de la línia, és a dir, aquesta línia encara no s'ha executat. I ara, quan li torno a donar aquí, em dirà que existeix una nova variable B i que el seu valor d'aquesta variable és 10. I ara, quan imprimeixi 10, tindrem molt clar que efectivament està imprimint B. I ara en direm C és igual a A més B. I quan vagi aquí em dirà C val 15, C més més, després em dirà C val 16 i per tant imprimirà 16. Com podeu veure, i ja està, s'ha acabat. Com podeu veure, ha fet el programa sense cap tipus de problema. Val? Tornem al Project Explorer, a la vista normal, i ara fem proves de debugger. I ara aquí el que faré serà dir suma 1 a C, o sigui, dir que C és igual a suma 1 de C, que serà una funció, que el que farà serà dir C més més, return C. Sí, evidentment, ara si ho executem, donarà exactament el mateix, i anem a veure-ho des de la perspectiva del debugger. Des de la perspectiva del debugger, tota aquesta part no m'interessa, així que posaré un segon breakpoint, veus que ara tinc dos breakpoints, un aquí i un aquí, i ara li dono el play. El play em anirà al primer breakpoint, i si li dono aquí del resume, m'anirà al segon breakpoint. Si no hi hagués cap altre més, hauria acabat el programa. D'aquesta forma, no tens que patejar-te tot el programa sencer, per si no que te'n pots anar directament al punt que saps que et falla. Val. Aleshores, mirem que StepInto i StepOver aquí ja fan coses diferents. Si jo li dono StepInto, s'anirà a dintre la funció
i l'executarà. En canvi, si li dono a debug, li dono a resume. Si dono a debug, li dono a resume per anar al segon breakpoint i li dono a step over, em saltarà per sobre la funció. No m'entra dintre la funció, sinó que se la salta, però l'aplica, se segueix 116. Val? I així funciona el debugger, no té més. Poses breakpoints, vas mirant, què passa? Vale, anem a fer alguns errors. Anem a fer un programa. Què dius, per exemple? Programa que et passa un número n, després nlin, n frases, de cada frase digues quants caràcters. Vale, típic problema del header, aleshores seria un escàner, sc.newscanner, system.in, i diríem int n és igual a sc.nextInt for d'i fins a n. El que faríem dir string frase és igual a sc.nextLine i diríem int n characters és igual a frase.length i després diríem si so ni caràcters. Vale, ara li dono aquí, li dono a play, sense debugging, i posaria, per exemple, tres frases. La primera que sigui A, és ABCD, i ja no em deixa seguir escrivint. Què ha passat? No ho sabem. Anem a mirar el debugger. Me'n vaig al debugger i hem d'aquí. I diu, vale, int n és igual a sc.nextInt. Em sembla correcte. Segueixo endavant. I me'n vaig a aquest for. Ups. Vale. Per què m'ha sortit això? Sí, per què creu que m'ha sortit aquesta cosa tan estranya? Source not found, he dit source lookup path. Això és per la simple raó de que li he donat a stepInto i sc.nextInt, com ja sabem, és una funció amb la qual se l'ha intentat anar al codi intern de scanner.nextInt, cosa que no ens interessa. Per tant, li donem a stepover. Stepover. On estic? Va bé. Ara aquí està esperant a que jo introdueixi alguna cosa per teclat. Per tant, per exemple, posaré 4. I ja me'n va a la següent línia. La següent línia és un for. Vale. Va entrant en el for i em dirà string frase. Fixeu-vos que el for el fa. Agafa aquesta variable i li diu 0. Per la qual cosa, el debugger és una forma molt còmoda de mirar com es recorre un for si hi ha algú dintre un for que està fallant i no sabeu exactament per què. Vale, anem mirant. Frase és igual a next line, amb la qual aquí posaria, jo que sé, per exemple, hola, què tal, supremacia racial. I, per tant, m'hauria de sortir aquí frase igual a hola, què tal, supremacia racial, no? Però no, em diu frase és una string buida. Per què? Com pot ser frase és una string buida? I després recordarem, ah, però si és nuestro amigo de toda la vida, el bug de l'escàner. Potser, sense haver-ho vist amb el debugger i sense haver vist això de frase que és igual a string buida, no haguéssim caigut
en què és nostre viejo amigo el buc de l'escàner i ens haguéssim passat un bon rato mirant què passa. Sí? Anem a veure un altre exemple. On fem algun petit problema, on fem algun error que es pugui ubicar amb relativa facilitat dintre del debugger. Ara farem un que el que faci és que pepi. Farem un errors, error clàssic 2, i farem una matriu. Farem una matriu i direm com una matriu d'enters és igual a new intint, la farem de... tres per quatre, per dir alguna cosa. I ara simplement l'omplirem de números randoms. Direm random r és igual a new random i farem el nostre doble for de tota la vida. I direm r punt, direm matriu de i, matriu de i j és igual a r punt nextint fins al 10. Val? Omplim una matriu de números ràndoms. I per exemple, fem un acumulador. I després diem que H és igual a ell mateix més matriu de I i J. Vale. I al final ens imprimeix l'acumulador. I això ens funcionarà i ens dirà quin és el valor de l'acumulador, sumant tot. Vale. L'ha omplert amb números ràndoms, aparentment, i funciona bé. Sí? Anem a fer un print, a fer el mateix, però fem un print per comprovar que ho hagi fet bé. No mirem. Va, fem un print. Un print, i posem un espai en blanc, i aquí farem el típic print de matriu. Això no és una matriu de 3x4. No, això no és una matriu de 3x4, hi ha alguna cosa que no està funcionant bé. No és no funcionar bé, sinó que a més, si jo poso 4x3 en comptes de 3x4, és que directament em peta. I dius, i per què m'està petant? No tinc ni la més remota idea de per què m'està petant. Així és que posarem... farem servir el debugger per veure com anem. I farem recorrerem aquest bucle mitjançant el debugger, amb el qual es veurà molt clarament el bucle de matrius. Pues li direm step over, per saltar-nos la inicialització al random, step over, encara que vagis amb un for, si tu li dones step over no et saltes al for, eh? Step over només és per saltar-te funcions. Vale, tenim l'acumulador, i tenim aquesta i0, vale, què fa? Posa un número random i fixa't que ara matrius, que l'ha creat com un objecte que té 0, 1, 2, 3 i 0, 1, 2, o sigui, té 4 files, fixeu-vos que té 4 files i cada una d'aquestes files té 3 columnes. Amb la qual cosa, què podem veure? Que 0, 0 ha posat un 2, un número random, és correcte, i ara el sumes a l'acumulador, i l'acumulador serà 2. Ara se'n va aquí i dirà, j és igual a 0, j és més petit que matriu.length? Sí.
amb la qual J ara és 1, o sigui, fa J més més, i com que segueix sent més petit que matriu punt lent, se'n va a dintre. De nou, next int, a matriu IJ. Quin número heu posat? Pues un 0, aparentment. Ha donat la sort o la mala sort de que és un 0, perquè al random hi havia una d'entre 10 possibilitats que passés. L'acumulador latent es quedarà 2. J se'n va a 2, estem a I0, J2. Seguint un número random, i aquest número random és un 1. I ara és J. J és igual a 3. Anem a fer un número random i peta. Per què? J, i ho penses i dius, com que J és igual a 3? Columnes és igual a 3? Però si tenim només 3 columnes, columnes no pot ser igual a 3. Aquí ha estat on ha petat. Fixeu-vos que aquí sabem exactament quan ha petat. Això és una cosa interessant, perquè quan peta, tu no, quan tens un error d'aquest estil, tu no saps exactament el moment en què ha petat. I aquí no només saps exactament el moment en què ha petat, sinó que a més sabies què era tot. Sabies que ha petat en el moment en què la i era 0, era 0 i la j era igual a 3. I el problema precisament és que la j és igual a 3, quan hem dit que la matriu només té 3 columnes. Amb la qual cosa, quin és l'error? Pues que aquí tenia que haver-hi un 0. No és, o sigui, això és el segon for, no és de matriu, és de qualsevol de les de dintre. Que si és quadrada, no passa res. Però en aquest cas, que no era quadrada, fatal. Sí? Heu vist aplicacions pràctiques del debugger? Prendré el vostre silenci incòmode com un sí, Marc, nos enteramos de todo, qué buen profesor eres. Vale. Sí, mira, el chat. Pasa que, bueno, es que estás hablando tú y el Luis, y es como, vale. Como, pues, yo ya sé que tú, Albert, ya sabes lo que es el debugger. Y el Luis también. Enhorabuena, Luis, por saber lo que es un debugger. Vale, algú no li ha quedat clar del debugger i vol algun altre exemple? O a tothom li ha quedat ja bastant de clar? No, por favor. No, sí, a ver, si alguien quiere otro, simplemente si alguien quiere otro ejemplo del debugger, que diga, oye, mira, me iría bien otro ejemplo del debugger, porque no lo he acabado de ver bien. Recordad que siempre es lo mismo, es decir, es poner un breakpoint en el punto del código donde quieras hacerlo. Ir con el set into o over, depende de lo que ocurra.
Después hay el step return. El step return es por si te has dado este tinto en una función, te has metido en una función que no querías meterte, y el step return es, salme la función, por favor. Sí. Quería darle step over, perdón, perdón. Y ir mirando las variables. Tampoco te soluciona nada mágicamente, ¿sabes? El debugger solo te sirve para informarte dónde está el error y cuál era el estado de las cosas en el momento del error, ¿sabes? Tampoco no es magia, ¿sabes? Es simplemente una forma de que cuando tienes un error, localizarlo. Y cuando lo tienes localizado, a lo mejor te lo miras tú con tu cerebro de humano. En Twitch se puede. Se puede hacer una votación en Twitch. ¿Cómo? Sí, señor moderador. Apuestas me cunde, ¿eh? O sea, podríamos hacer una apuesta rollo. Apuesta a que la próxima votación será un empate. Apuesta a que el Mark la cagará haciendo el código en algún momento de los próximos 5 minutos. O sea, una porra de cuándo te saldrá el primer error a Mark en la cara. No, no, hace una encuesta, no una apuesta. Estamos en una institución pública, no se puede fomentar el juego. Ya tengo suficiente con el caché, joder. Bueno, comité de mejora del Twitch, ya hablamos después de cómo fomentar el juego indiscriminado. Mucho me pides, mucho me pides. Vale, veo que ya ha votado alguien y Ángel. Perdón. ¿Qué? Yo no tengo ninguna cuenta, no tengo ninguna cuenta iniciada. No he podido votar. Sí, has votado. ¿Qué te apuestas a que no he votado? Estoy seguro que Es que sí. alguien ha votado que le gustaban los gatos, ¿sabes? Y entonces ha pensado inmediatamente que eres tú. Vale. Como veo que ha quedado claro, seguim en la següent part. Javadoc? Javadoc us he parlat, no? Ja? Farem una classe que es dirà Àngel. Us en recordeu, no, del Javadoc? El Javadoc és allò quan fas un comentari i poses dos asteriscs en comptes d'un. Aleshores et permet fer un tipus de comentari especial que et permet generar documentació. Aleshores anem a fer una classe Àngel, que la classe Àngel tingui com... públic no. Tingui edat, dineros i anem a fer-li les ja conegudíssimes funcions robar pato
y vender pato. Sí, ara anem a tot això. Author, quan jo faig un comentari normal i corrent, és a dir, quan faig un bloc de comentaris as usual, no em surt res. Aquí em passa que em surt coses contextuals. Si el poso just a sobre de la classe, em surt l'author, però fixa't que això és només si el poso just a sobre de la classe. Si en creo un aquí, no em diu res. Però si el poso just a sobre de la classe, em demanarà informació de la classe, com per exemple l'author. No només l'author, sinó que em pot demanar més coses. Si poso la roba, veuràs que em pot sortir altres coses, com per exemple la versió 1.0, author mark, i aquí hauria de posar alguna explicació de la classe. Classe Angel, per fer coses relacionades amb ànecs. I aquests tipus de comentaris els puc posar a sobre de qualsevol variable que sigui pública, bé, o qualsevol variable en general, puc dir, abat de l'àngel. Li fem, per exemple, que vender pato anem a fer canviar una mica les funcions. Anem a fer que, per exemple, aquí et torni els diners que tens i anem a fer que robar pato, per exemple, li passis quants ànecs robes. Vale? Aleshores, ara, si faig això a sobre d'aquesta funció, just a sobre, fixa't que m'ha sortit automàticament aquest param mpatos, que és perquè expliquem què passa amb els ànecs. I aquí, de nou, et surt return. Aquí farem un test amb un main i crearem un àngel. Vale. Fins aquí bé, no? La qüestió és que ara, veieu, no, que sempre que tu poses el cursor sobre d'algú, et surt algo. Per exemple, si jo faig un random, random R és igual a new random,
i jo poso el cursor sobre de random, em m'explica, bueno, m'explica de què va la classe. Això és el que sempre havíem vist amb aquest text groc d'aquí. I ara, si ho faig amb Àngel, què em diu? Classe Àngel per fer les coses relacionades amb Ànecs, versió 1.0 Author Mark. De la mateixa forma, si ara me'n vaig a intentar accedir a alguna variable d'Àngel, com per exemple Àngel professor favorito, em surt aquí al costat professor preferit d'Àngel. I si faig, per exemple, Àngel rogar pato, em surt aquí al costat funció que roba ànecs i suma Àngel als ànecs robats. És a dir, fixeu-vos que el que jo he posat en un comentari automàticament Java ho interpreta que és l'ajuda contextual que ha d'ensenyar a altres usuaris que fan servir aquesta mateixa classe o aquest mateix programa. No només això, sinó que ara me'n puc anar a Project, Generate Javadoc. El Javadoc Command l'hauríeu de posar, que no sé on és. PowerShell. Vale, segons això, el Javadoc està a la carpeta de Java. Això ho haureu de fer la primera vegada. Si no heu fet mai servir el Javadoc, segurament l'haureu de posar aquí, que serà anar a la vostra carpeta on hagueu instal·lat Java, que sabeu quina és, en el vostre cas. I buscar una cosa que es diu javadoc.exe. La forma més fàcil és obrir una terminal de comandes. Si no ho sabeu, la forma més fàcil és posar simplement where java, where javadoc, no crec que funcioni, però no. Però where java sí que ho troba, i generalment estan al mateix lloc. No, no és el que volia. Pues res, l'haurem de buscar mà. Vim ja de CPL, ja ho he doble. És que això és el JR, jo vull el JDK. I no sé on està el JDK. Us en recordeu la diferència entre el JR i el JDK? Bueno, el més fàcil que puc mirar és mirar el entorn, les variables d'entorn, mirar on està Java Home.
y estará por allá. O no. És que no estic en l'ordinador que estic habitualment perquè me l'ha robat la Gregòria. En qualsevol cas, seria qüestió de buscar on està el Javadoc exe. Pitjor dels casos, que no el trobeu de cap forma, us aneu i busqueu Javadoc exe al... com a cerca a les vostres carpetes, saps? Aneu a aquest ordinador, javadoc, un exe, i apareixerà. Si heu instal·lat Java normalment, en un ordinador normal, i el mateix amb els vostres ordinadors de primer, hauríeu de tenir-lo a Arxivos de Programa Java. O Arxivos de Programa Oracle Java, depenent de com. I ho tindríeu dintre d'alguna de les llibreries, o generalment ho tindríeu dintre els binaris. Tindríeu un binari que es digués Javadoc. Quan el trobéssim, el posaríem aquí, li donaríem a Finish. I ja està. Què és el pitjor que es pot passar? Que digueu, escolta, jo mai em vaig instal·lar el JDK de Java, com sembla que és el que passa en aquest ordinador, que és un ordinador que fa servir el compilador d'Eclipse i mai es va instal·lar el JDK de Java, tot i que vaig dir molt clarament el primer dia que ho féssiu. Això no hauria de passar als vostres ordinadors, hauríeu de tenir JDK, però en el cas de que no tinguéssiu un JDK, com és, sembla ser aquest cas, que només té JRE, hauríeu de baixar-vos el JDK. Aleshores us tindríeu que anar a Oracle o fer servir o baixar-vos a l'OpenJDK, com preferiu. Jo em baixaré l'OpenJDK perquè no m'agrada donar les meves dades a Oracle. I us el baixeu. Aleshores, a partir d'allà, amb qualsevol de les dues ja us serviria. Podríeu agafar, baixar-vos, a dintre hi hauria un Javadoc funcional i ja està.
Vale, veieu, aquí tinc un JDK, dintre de 20, sí que té un javadoc, aquí està. El qual el deixaré en qualsevol part. Això és l'escriptori mateix. Sí, ara segueixo. Què us importa el pati si esteu, confinats? I faré que me'ls deixi l'escriptori també. Una carpeteta que es digui Javador. I ara, quan els creï, m'ha donat un parell de warnings, que els veurem després. Bueno, bàsicament els warnings que m'ha donat és que hi ha coses que no hi he posat, que no hi he posat Javadoc. Però fixeu-vos que m'ha creat una carpeta. I en aquesta carpeta, ara si me'n vaig a l'índex, m'ha creat automàticament una documentació web del que hi ha. Per exemple, aquí la classe test. Si jo volgués generar el Javadoc no de la classe T sinó de la classe Àngel, m'aniria Àngel, generi Javadoc, ara que ja tinc el Javadoc no hi ha cap problema, li donaria finish. Me'l crearia i després sí que veuríem que m'ha creat una documentació totalment automatitzada de la classe Àngel, el que hi ha dintre, float, dineros, diners que té... O sigui, fixeu-vos com m'ha automàticament generat, en base a aquests documentaris, una documentació total i absoluta. I ja no tens que preocupar-te en generar tu una documentació. Quan tu facis una cosa, no tens que preocupar-te en generar una documentació, sinó que te la genera automàticament el Javadoc. Pots mirar la classe, pots mirar tots i cada un dels mètodes de la classe, quins mètodes que té, pots fins i tot buscar una búsqueda, per exemple, buscar patos i et sortirà l'link de patos d'Àngel i amb això podeu documentar el vostre codi. Evidentment, gràcies que ho feu. De fet, que us trobeu qualsevol codi mínimament ben fet, com per exemple el Unity, veieu que fa servir comentaris de Javadoc en absolutament tot. Per què? Perquè hi haurà una documentació de ja, perquè existeix una documentació de Unity que està generada automàticament mitjançant Javadoc, que d'aquesta forma la pots consultar fàcilment. I tota la documentació de Java que veieu, que veureu en el món, estarà feta amb Javadoc, perquè si us aneu, per exemple, a buscar Java ArrayList Documentation, us anireu a la pròpia pàgina web de Java i, oh, però si és exactament el mateix que s'ha generat automàticament amb el Javadoc, és a dir, són literalment tot comentaris. No, he volgut instal·lar-lo, no, o sigui, sí, el podem instal·lar al pati, però és que he volgut instal·lar-lo perquè si en aquest ordinador no està, és molt possible que els vostres ordinadors tampoc estigui el JDK instal·lat. En aquest cas, com que no està instal·lat, tindreu que, per poder fer servir el Javadoc, baixar-vos un JDK i instal·lar-lo. I aleshores, us anireu a mirar el meu vídeo, i aleshores agraireu que no ho hagi tallat i ho hagi fet a l'hora del pati. I tu, Pau, que estic segur que ets un vago, que ho has fet tot, que t'has instal·lat a l'Eclipse a casa teva i no t'has baixat un JDK i el teu ordinador a casa teva no tens un JDK instal·lat, també ho agrairàs. Bueno, tornem a 40.